Solà Moral és un matemàtic amb una llarga trajectòria. Vostès tenen aquí el resum de la conferència i un breu currículum. I, evidentment, no és cap... és un tòpic dir que la matemàtica és l'espina dorsal del coneixement científic i tecnològic. Cal dir que això és el que en Solà Morales ha fet històricament és tractar de que no hi haguessin ni hi hagin gaires torres de marfil. Ell entén la matemàtica com un fet transversal, com realment és, i en paral·lel la mateixa Universitat Catalana en aquests darrers bastants anys, molts anys, ha generat aquesta simbiosi. Aquesta simbiosi que en Solà Morales ha practicat. Hi ha 46 dobles titulacions en aquest moment a la Universitat Catalana. Una doble titulació ja és això, una simbiosi matemàtica amb física, etc. El nostre conferenciant és un precursor amb això, però també hi ha que dir que ell, a més, ha donat un pas més endavant que a la conferència d'avui ens il·lustrarà. Veu el punt de vista de l'aplicabilitat, però en termes de quin és l'impacte econòmic de l'activitat matemàtica. O sigui, no sols la osmosi entre disciplines, sinó també l'efecte en la vida real. En Solà Morales té un llarg recorregut també al respecte i ha estudiat en profunditat aquest impacte econòmic de la seva disciplina. Serà altament interessant veure més enllà dels fets acadèmics quin és el veritable impacte sobre la societat d'una disciplina que moltes vegades s'ha considerat torre de marfil. No ho és, naturalment, però la numerologia econòmica ho demostrarà un cop més. Jo, històricament, tinc que agrair-li que em va ajudar a cercar talent matemàtic que és tot terreny en un cert moment. En Joan de Solà Morales ens pot il·lustrar al respecte. Joan, sisplau. Hola, bona tarda a tots. Moltes gràcies als assistents, moltes gràcies a Alicia per la obertura, moltes gràcies a Jaume Miranda per la presentació. Aquest cicle de conferències, del qual em sento molt orgullós de participar, en alguns moments s'havia titulat, Jaume, tu ho recordaràs, s'havia titulat Preguntes amb resposta. Preguntes amb resposta. Doncs bé, a veure si sóc capaç... Sí. Si sóc capaç de donar resposta a aquesta pregunta. Preguntes amb resposta era un lema que convidava a buscar una pregunta. Doncs la pregunta és aquesta. Quin és l'impacte econòmic de l'activitat matemàtica? Bé, això és una cosa molt, molt general i l'origen pròpiament d'aquesta inquietud ve de quatre informes dels quals parlaré. El primer és un informe que es va fer al Regne Unit a l'any 2013, que és aquest primer d'aquí, que el va fer la consultoria Deloitte, Measuring the Economic Benefits of Mathematical Science Research in the UK. A l'any següent, 2014, la mateixa consultoria Deloitte va fer aquest informe que es diu Mathematical Sciences Undervalue for the Dutch Academy. L'any següent, 2015, a França, Étude de l'impact socioeconòmic de matemàtics en France, i l'any passat, el 2019, aquest projecte, aquest informe a Espanya, que es diu Impacto socioeconómico de la investigación y tecnología matemáticas en España. Pensant en posar una mica de dit en alguna nafra, però sense ànim de molestar a ningú, els convido a veure que els títols no són idèntics.
El títol anglès parla dels beneficis econòmics de la recerca en ciència matemàtica. Això és el que diu. El francès diu el valor de les ciències matemàtiques. El holandès, el dels Països Baixos, diu el valor de la matemàtica en l'economia holandesa. El francès, també, la paraula recerca no surt. Estudi de l'impacte socioeconòmic de les matemàtiques a França. I l'espanyol té com un punt de vista mixte que parla de la investigació i la tecnologia matemàtiques. Bé, és que això anirà sortint al llarg de la conferència. La recerca matemàtica ocupa un lloc central en la matemàtica. La recerca matemàtica ocupa un lloc central en la matemàtica. Però, com veuran vostès, l'impacte socioeconòmic és més d'una matemàtica entesa en un sentit més difós, com jo crec que quedarà clar quan expliqui els resultats que s'exhibeixen en aquests informes. Aquest és l'informe publicat l'any passat, Impacto socioeconómico de la investigación y la tecnología matemáticas en España. És un informe que el va realitzar també una consultora que es diu Analistas Financieros Internacionales, també és una consultora d'economistes. Tots quatre informes estan fets per economistes. I va ser encarregat, va ser pagat per la Red Española de Matemáticas, REM. És una xarxa de la qual forma part, per exemple, institucions catalanes importants com el Centre de Recerca Matemàtica i la Barcelona Graduate School of Mathematics, però també centres molt importants com el BECAM del País Basc, l'ICEMAT de Madrid, la Red d'Instituts Universitaris de Matemàtiques, MACIN, CPES, etc. I fa uns mesos ja va ser presentat. Jo la veritat és que no hi vaig assistir amb molt de gust. Ja va ser presentat aquest informe en l'Institut d'Estudis Catalans i tenen aquí l'anunci, aquí a la dreta, en un acte organitzat pel CRM, acte de presentació de l'estudi de l'impacte econòmic de les matemàtiques a Espanya. Correcte, a la meva manera de veure. Jo no he estat involucrat en aquests informes, sóc un lector. No, el paper de la recerca, torno a dir que és molt important, però no és l'objecte central d'aquests informes, com veurem. Abans d'entrar en el que serà el cos de la meva explicació, voldria fer algunes consideracions generals que ens ajudin a situar-nos en el que vindrà posteriorment. I aquestes reflexions jo les titulo la matemàtica d'avui com a força productiva. D'una banda, tenim la presència de la matemàtica en altres ciències, en l'enginyeria i en la tecnologia. Aquesta presència és més gran que mai. Aquesta presència és més gran que mai. Mirin, jo sóc professor d'una escola d'enginyeria gran, la TSEI, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial de Barcelona, i quan jo entro a classe i haig d'esborrar la pissarra, més d'una vegada els he dit als estudiants quasi bé que no esborri el que acaba d'explicar el professor de termologia, quasi bé que no esborri el que acaba d'explicar el professor d'electromagnetisme. Perquè què us explicaré jo ara de rotacionals, divergències, gradients i fluxos? Sí, tota la pissarra està plena de divergències, rotacionals i fluxos. Això ha sigut sempre. Podria algú pensar que ha sigut sempre a nivell acadèmic. No és veritat. Cada vegada és menys veritat. Els enginyers i tecnòlegs, en la seva activitat, aquestes activitats de modelització, computació, anàlisi de dades i optimització estan cada cop més presents. S'ha de dir que estan cada cop més presents gràcies a les facilitats de computació que avui en dia hi ha. Però, és clar, aquestes facilitats de computació han permès que enginyers i tecnòlegs i científics, com físics i químics i geofísics i geòlegs,
utilitzin eines matemàtiques sofisticades doncs, des del seu despatx, des del seu ordenador portàtil. Ara bé, vaig al segon punt, matemàtica i matemàtics. Aquesta presència de la matemàtica, aquesta presència intensa, no la vull reivindicar com una presència dels matemàtics, o no sempre com una presència dels matemàtics. L'enginyer, el tecnòleg que utilitza les matemàtiques, no ha de pagar cap cànon a la ciència matemàtica per poder usar els mètodes d'integració o l'àlgebra lineal o la matemàtica discreta. En general, opino que el gran canvi del qual estic parlant és que la matemàtica i la matemàtica sofisticada està sent utilitzada per molta gent que no són matemàtics. Aquí dic fronteres i no fronteres. El tema també és aquest. Fronteres no n'hi ha. El que hi ha és solapaments i un es mira uns punts de vista una mica més abstractes i els altres se'ls mira més aplicats. Però fronteres n'hi ha cada cop menys. I com més estimulats estiguem al progrés i a la innovació, aquestes fronteres seran cada cop menys importants. Matemàtica sense matemàtics i matemàtica sense matemàtica. Deixem-me que expliqui què vull dir això. Matemàtica sense matemàtics és una cosa que, com he dit fa un moment, els matemàtics ens hem d'acostumar. Que els usuaris de la matemàtica són molts més que els matemàtics. Però hi ha una altra cosa nova, molt interessant, que és la matemàtica sense matemàtica. A veure si m'explico. Això alguna gent ho ha detectat i ho han explicat. Que, esclar, la utilització d'eines sofisticades de processat de senyal que avui en dia es fa amb un programa d'ordinador que es tracta d'apretar un botó, moltes vegades no implica que la persona que ho utilitzi tingui amb la matemàtica molt de contacte o molt de contacte més enllà d'aquesta aplicació. Això és un fet i els matemàtics ens hi hem d'acostumar. Ara no vull dir si és bo, és bo en certa proporció i seria dolent si fos el 100%, però això és així, la matemàtica sense matemàtica. Jo he parlat alguna vegada, una vegada amb una empresa que em va dir no, nosaltres problemes matemàtics no en tenim. No en tenim. El que tenim és un problema amb els sòlids tridimensionals, amb les cares ocultes, que no sabem com projectar-les de manera que els plànols quedin prou clars. Molt bé, digui-n'hi vostè com vulgui, digui-n'hi si vol informàtica gràfica, però això és geometria. O un altre que em deia, no, problemes matemàtics nosaltres no en tenim. Bueno, nosaltres treballem amb els coeficients de Fourier, quan se'ns acumulen les freqüències altes, opinem que està passant tal cosa, opinem que està passant tal altra. D'acord, no n'hi digui problemes matemàtics en això. Però jo sé quina és la matemàtica que hi ha darrere d'això. Una altra cosa que avui en dia és important, el canvi en el perfil laboral dels matemàtics. Quan dic matemàtics, vull dir els estudiants de grau, del grau de matemàtiques, del grau d'estadística, dels graus tradicionalment matemàtics. Aquestes persones, que avui en dia majoritàriament treballen en empreses amb anàlisi de dades, treballen en empreses amb problemes financers, treballen amb problemes gràfics, treballen amb coses d'aquestes, estan competint pel seu lloc de treball, amb físics, amb enginyers, amb tecnòlegs, amb un perfil molt ampli, que és aquest perfil que se'n diu STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, Ciència, Tecnologia, Enginyeria i Matemàtiques. Els matemàtics ens estimem molt la matemàtica, però aquestes fronteres difoses ens han de convidar a estimar, no sé si més, però d'estimar igual, el perfil STEM. Crec que la gran batalla
es dona en el perfil STEM. Després hi ha un altre punt, la matemàtica industrial i aplicada. Fa unes setmanes el professor Joaquim Bruna va fer el seu discurs d'ingrés a la secció de Ciències i Tecnologia de l'IEC i va parlar de matemàtica industrial i va explicar exemples molt importants. La matemàtica industrial és un moviment des de la matemàtica en la direcció industrial. És un moviment de recerca, cada vegada més important. Bé, enmig de tot això, jo dic que, ara ja em centro en el que jo vull explicar, avaluar en euros és una novetat. Fins ara la matemàtica s'ha avaluat... Com s'ha avaluat fins ara la matemàtica? Per exemple, doncs, a nivell de matemàtiques d'un país, doncs, s'ha avaluat doncs, amb les proves PISA dels estudiants de secundària, que si més, que si menys, que si França, que si Espanya, que si tal... Bueno, és una mesura. S'ha avaluat amb el nombre d'articles de recerca publicats, els papers. Que si més papers, que si menys papers, que si Israel, que si estem competint amb Israel, que els papers per habitant... Bé, avaluar en euros, és una novetat. I aquesta és la novetat que a mi em va cridar l'atenció d'aquests quatre informes dels que he parlat. No? En l'informe espanyol surt aquest gràfic, que jo crec que és rellevant, diagrama 3, algunos vínculos de las ciencias matemáticas con otras disciplinas académicas y sectores económicos. En fi, és un dibuix que no és més que una inspiració. Però aquesta inspiració ens posa en context. Aquí parla dalt de tot, seguretat i defensa, enginyeria elèctrica, genòmica, farmàcia, criptografia, bioquímica, sistemes complexos, indústries manufactureres, física i astronomia, enginyeria civil, meteorologia, comerci, logística, geociències, geografia, economia, robòtica, intel·ligència artificial, machine learning, data analysis, planificació urbana, sector audiovisual, telecomunicacions, electrònica, ciències de la computació, enginyeria mecànica, energia, punts suspensius. N'hi ha molts. N'hi ha molts. Però, com veuen vostès, aquí estic parlant d'aquesta presència difosa de les matemàtiques en tot això. No estic parlant del pinyol de la matemàtica. Aquests informes, que jo he apreciat molt i m'ha agradat molt de conèixer, de vegades fan una mica de confusió entre el que és l'impacte matemàtic i el que és la recerca matemàtica, el nucli dur de la matemàtica. Està bé aquesta confusió, també. Està bé, perquè una cosa i l'altra són indestriables. I en altres professions també passa, però ara no vull parlar molt d'això. Bé, aquest informe, tots els informes, tots quatre, diguéssim que parlen d'idees, de paraules, parlen, expliquen, raons, coses, i també parlen de nombres, estadístiques i valoracions. Jo, que porto molts anys escoltant raonaments i paraules, m'he interessat més pels nombres i per les valoracions. Tot i això, el pensament humà té diverses vessants. I jo no seré qui negui la vessant, diguem, filosòfica o de l'expressió de raons que no s'escriuen amb nombres. I aquests informes doncs, parlen d'aquestes coses. Per exemple, aquest informe espanyol, escrit per AFI, doncs, fa una discussió verdaderament interessant sobre com han de valorar els intangibles. Com s'han de valorar els intangibles? El valor d'un idioma es pot posar en termes d'euros, el valor d'un idioma?
el valor de l'aire que respirem, el valor d'un parc públic, el valor del coneixement. I aquest tema que m'ha interessat especialment, però que ara per aquest pel moment ara hi passaré de pressa, que primer em va sentar una mica malament, però com més voltes hi dono, més interessant ho trobo, que és les matemàtiques com un bé públic de club. Un bé públic de club. És un bé públic que no es desgasta. Si jo l'utilitzo, vostè el pot utilitzar demà, la mateixa fórmula, i no s'haurà desgastat. No es congestiona, perquè un parc públic es congestiona. Si tots anem al parc, es congestiona. Però que té una quota d'entrada en aquest club. Aquesta quota d'entrada és l'esforç necessari per aprendre la matemàtica. I el que, a vegades això ens ha fet mal, el que se sent fora del club, doncs no se sent molt a gust amb el fet que hi hagi clubs. Bé. I com es valora això? Jo crec que només hi ha una manera de valorar-ho en xifres, en euros, en números. Que és definir impacte o valor econòmic, definir-lo. Tots ens pensem que sabem què és. Però saber què és no vol dir saber-ho mesurar. Definir-lo, encara que la definició no sigui molt correcta. I llavors, doncs, calcular-lo. Definir-lo i calcular-lo. I ara aquesta frase d'aquí, que jo trobo molt destacable. Molt destacable. És una frase que literalment està copiada de l'informe d'AFI, però aquesta és la gran idea de Deloitte de l'any 2014. Jo ho trobo una gran idea. Ara ja m'hi he acostumat una mica i potser ja no la trobo tan gran, però trobo que és una gran idea. En aquests informes, el valor econòmic de la matemàtica s'aproxima, no s'atreveixen a dir, es calcula, s'aproxima pel valor dels beneficis tangibles apropiats pels agents que disposen del coneixement matemàtic i n'obtenen beneficis particulars. Aquesta és la definició. Això és el que ells calcularan. Vostès em poden dir, no, la matemàtica té tot un altre valor. D'acord, calculi'l, per favor. El que ells calcularan és els beneficis tangibles apropiats pels agents que disposen del coneixement matemàtic i n'obtenen beneficis particulars. Si jo sé resoldre equacions diferencials i a mi em paguen per resoldre equacions diferencials, jo posaré el que a mi em paguin en aquesta suma que s'haurà de fer al final. Això és el que ells han fet. Ho han acompanyat de molta filosofia i han fet molt bé. Però això és el que ells han fet. I això com es fa? I com es fa d'una manera objectiva? Els economistes en saben de fer aquestes coses. Mirin, aquesta taula és la mare. Anem a llegir-la amb una mica de calma. Impacte de la matemàtica en l'ocupació i en el valor afegit brut. El valor afegit brut és com a producte interior brut, però hi ha un... En fi, des del punt de vista de la macroeconomia és una mica diferent, perquè d'una manera es compten els impostos o no es compten els impostos, d'una manera es compten les subvencions o no es compten les subvencions, però és del mateix ordre de magnitud. El valor afegit brut o el producte interior brut d'un país. Mirem aquí, a veure si sóc capaç de fer anar annotate draw i això. Ocupació directa. Això és el més important. Tot el de més
Surt d'aquí. Ocupació directa. La ocupació directa en llocs de treball amb un alt import, amb un alt impacte de la matemàtica, segons aquesta gent que van fer l'estudi al Regne Unit, és el 9,8% dels llocs de treball. Als Països Baixos el 10,7, a França el 9,0, a Espanya el 6,0. Bé, i això d'on t'ho han tret, com ho han calculat, ja ho explicaré. D'aquí es dedueix el producte interior brut directe, perquè això són unes taules que els economistes les tenen, que és que per sectors es coneix la productivitat i si es coneix el nombre d'hores dedicades dins d'un sector, a la matemàtica doncs es dedueix la quantitat de diners que generen aquestes hores. És una mesura que no és òptima, però és una mesura. Com veuen, el valor interior brut directe doncs segueix la mateixa gràfica, però amb una diferència substancial, que és que la presència d'aquestes activitats amb intensitat matemàtica en el producte interior brut és més gran en proporció que la presència en hores de treball. Perquè les hores de treball amb intensitat matemàtica estan més ben pagades. És això. Però, com dic, això segon es dedueix del primer. El tercer, tot això són dades que jo he tret d'aquests informes. L'ocupació total, bueno, perquè l'ocupació total és una cosa que els economistes calculen. L'ocupació total és l'ocupació directa més l'ocupació directa més la induïda, que ja explicaré després què és. Però, esclar, aquí els números pugen molt. O sigui, diu que a Espanya el 20% dels llocs de treball depenen de manera indirecta o induïda, que ja explicaré què és, de les activitats amb intensitat matemàtica. I unes xifres altíssimes, 34,4, al Regne Unit. Bé. Ja ho he dit, ocupació total vol dir ocupació directa, indirecta, induïda, ocupació directa, l'ocupació directa, que és el que aquí és de l'ICAT, es dedueix de l'enquesta de la població activa, com explicaré, de la Classificació Nacional d'Ocupacions, de la Classificació Nacional d'Activitats Econòmiques i de l'opinió d'experts, com explicaré. I l'ocupació indirecta induïda de les taules input-output, que també tindré temps d'explicar una mica, i el valor afegit de la productivitat. Però, com he dit, aquesta taula és tot. Això és tot el que jo vull explicar. Això és el que a mi m'ha cridat l'atenció, això és el que trobo que val la pena, a veure, no acceptar-ho d'una manera acrítica, ni molt menys, però acceptar-ho com un punt de vista nou, interessant, probablement molt barrejat amb tota la que és l'activitat STEM, probablement molt barrejat amb això, i que per una institució com és l'Institut d'Estudis Catalans o la Societat Catalana de Matemàtiques, que és la seva filial, que són institucions que són observadores de la realitat científica i tecnològica del nostre entorn, doncs és un punt de vista que s'ha de tenir en compte, crec jo. Està bé tenir-lo en compte, està bé, si més no, opinar. Aquest és un gràfic que jo trobo menys interessant sobre aquests nombres d'aquí. Aquest 6,0, que ja he dit que és el que és més important, aquest 6,0 el veuen aquí en vermell, 6,0. Però està per nivells educatius. Nivell educatiu alt, nivell educatiu alt més formació professional superior, nivell educatiu... Va, baixant. Com veuen, augmenta poc a l'afegir-hi nivells d'educació més i més baixos. Comencen 5,6%, després és acumulat. Aquest 5,6 es converteix en 5,8, acumulat es queda en 5,8 i acumulat es queda 6,0.
És a dir, que aquestes activitats, impacto directo, indirecto, inducido de les activitats intensives en matemàtiques, es dona sobretot en els nivells alts de nivell educatiu completat. I aquest cercle blau que hi ha al voltant seria el impacte indirecte i induït. O sigui, aquest 6,0 més 13,4 és el 19,4 que jo els he ensenyat aquí. Els he ensenyat aquí. Bé, i això el mateix amb el valor afegit brut, però com que no hi ha aquesta gran diferència qualitativa, doncs no m'hi entretinc. Bé, i això com es mesura? Com es calcula? Es calcula d'aquesta manera. 1. Identificant ocupacions amb intensitat matemàtica. Aquesta identificació es fa, o l'han fet almenys en el cas espanyol, a partir de la bibliografia, perquè ells disposaven dels estudis anteriors, a partir de l'enquesta de població activa, perquè l'enquesta de població activa dona les titulacions dels ocupats, i contrastant amb l'opinió d'experts. D'aquesta manera surten 40 ocupacions d'una llista de 170, que si cal després l'ensenyaré, però potser no és molt interessant. 40 a partir de 170. Surten 40 ocupacions amb intensitat matemàtica. Però, segona, molt important, proporció de contingut matemàtic a cadascuna d'aquestes ocupacions. Proporció de contingut matemàtic a cadascuna d'aquestes ocupacions. Ara els ensenyaré la llista que per mi és més clara de totes quatre, que és la dels Països Baixos, que és aquesta que està en aquest informe, a les pàgines 27 i 28. A veure si ho sabré fer. Sí, 27 i 28. Hola. Bé, aquesta. Per mi és la més clara de les quatre. Intensitat matemàtica i el seu indirecte i induït ocupació i gross value added per industry. Aquí tenim unes 50 ocupacions, que van des de IT services fins a restaurants, pubs i catering, i a cada una se li dona aquest número que és importantíssim. A IT services li donen un 47% d'intensitat matemàtica o de presència matemàtica. 47% que només el té també els serveis d'informació. Legal services and administration ja comença a baixar, 36, 36, 29, 23, els bancs. Pharmaceutical industry, 17. Oil industry, 14. Road construction, 7%. Bé, doncs és això. Llavors, amb això què es fa? Doncs, si aquí hi ha el 47%, quantes ocupacions directes podem associar en aquest 47% d'aquesta indústria? Doncs, mira, 71.000. Als Països Baixos. I quina ocupació indirecta? 45.000. I quanta ocupació induïda? Ja explicaré després més bé què és això, directa, indirecta i induïda. 75.000. Però amb la directa ja també ja ens fem una idea. Llavors, el valor, el producte interior brut associat en aquesta gent i en els altres, Aquí està tot. Bé, per exemple, els Information Services
també la proporció és molt alta, 47%, però en canvi, per comptes de ser 71.000, com que són pocs els que es dediquen a això, doncs són només 6.000. Però holdings and management consulting firms, que només té el 36%, com que són molts, doncs té 61.000 empleats en això. Això es pot discutir, però aquesta taula per mi és excel·lent. I lamento que en l'informe espanyol aquesta taula està explicada, però no està mostrada. Perquè opino que això és el centre de tot això. Proporció del contingut matemàtic a cadascuna d'aquestes ocupacions. Això ho han fet els espanyols, AFI, ho ha fet a partir de la bibliografia i l'opinió d'experts. Hi ha una llista d'entre 15 i 20 experts, que alguns d'ells els conec una mica, perquè són gent, diguéssim, del món de la matemàtica aplicada, i aquests doncs, han mirat aquests tants percents a veure què. Doncs s'avalua així. Primer s'identifiquen les ocupacions, de cada ocupació se li associa un tant per cent, i després hi ha aquest tema de l'ocupació indirecta i la induïda, que ja l'explicaré, i després la traducció a euros, que és usant les taules de productivitat. La productivitat són els euros generats per hora de treball. Això és conegut per cada sector. Bé, s'hi ha d'afegir un matís, malauradament. Tot això ha estat l'enfoc d'ocupacions. Però en aquest informe espanyol, fet per analistes financers internacionals, ells expliquen que aquest enfoc s'ha de matitzar per una cosa que ells en diuen l'enfoc per productes. I això produeix aquest enfoc combinat. Bé, l'enfoc per productes jo els explicaré el que jo entenc. Però si ells em sentissin, ho trobarien una mica imprecís. Però jo els explico el que jo entenc. Si una empresa de producció agrícola produeix taronges, potser dins d'aquella empresa hi ha molts llocs de treball que toquen taronges, però n'hi ha molts d'altres, la secretària, el transportista, n'hi ha molts d'altres que apenes toquen taronges. Llavors, és una mica injust amb el ram de les taronges a una empresa que es dedica a les taronges no sumar-la en el producte interior brut generat per aquest sector. I ells diuen que en alguns sectors de la matemàtica això també es produeix. Per exemple, en les assegurances. Bé, jo aquest raonament l'entenc i el trobo important. M'hagués agradat que ho haguessin explicat una mica més. Llavors, ells sumen, no ho sumen algebraicament, perquè hi ha solapaments, però sumen en l'enfoc per ocupacions, que és el que he explicat més bé, i sumen l'enfoc per productes i obtenen un enfoc combinat. Ara, deixin-me que els expliqui això dels efectes indirectes, que potser vostès tots ho saben. Els efectes indirectes d'un sector, per exemple, jo que sé, la construcció, són els que es produeixen en altres sectors de l'economia com a conseqüència dels consums intermedis. És a dir, un sector genera producció en els seus subministradors i també interactua amb els seus clients, perquè els seus clients també li compren. Això és una teoria, disculpin-me que ho digui, però és una teoria matemàtica d'àlgebra lineal basada en aquestes taules que va inventar aquest economista, Leon Kiev, que va ser Premi Nobel d'Economia, 1975 o 74, no me'n recordo, i que les publica l'Institut Nacional d'Estadística, no sé si cada any o dues vegades l'any, no ho sé. I està molt explicat, molt ben explicat també en l'informe holandès.
però a la pàgina 29. 28, 29. Aquí hi ha una mica de matemàtica i jo m'hi vaig sentir doncs molt a gust. Perquè, és clar, la matriu A em dona com afecta certs sectors en altres. Però A quadrat em dona com afecta certs sectors en altres que es veuen afectats pels primers. I A a la 3 com afecten els tercers sobre que han sigut afectats pels segons. Aquesta sèrie és una sèrie que és convergent i on es pot calcular i és la identitat menys A, menys 1, és una cosa d'àlgebra lineal molt, molt fàcil, no? Però és una cosa, diguem, que els economistes ho fan de manera rutinària. Rutinària vull dir que això es calcula així i ja està. Això serien els efectes indirectes. I els induïts és una altra cosa. Si volen, no hi donin molta importància. Els induïts són que si jo cobro perquè resolc equacions diferencials, jo després amb tots els diners que em donen, doncs jo em compro un cotxe. I amb aquest cotxe, doncs, esclar, indueixo activitat al sector de l'automòbil. Això també ho entenc com una cosa una mica rutinària. I quan dic una cosa rutinària, vull dir que és una cosa on ja no hi intervé molt la subjectivitat amb la que jo he sigut capaç de valorar l'impacte, per exemple, doncs, de la matemàtica dins de les tecnologies de la informació. Aquí hi ha una certa subjectivitat. Sinó que els efectes indirectes i els efectes induïts són diguéssim, més, no sé si dir-ne objectius, però sí que en podria dir més... estan més establerts i depenen menys d'aquestes decisions. Si segueixo amb aquesta línia que estic dient, els diré que el punt en el qual a mi em sembla que intervenen de manera crítica annotate, draw, on intervenen de manera crítica aspectes menys objectius és aquesta opinió dels experts, que és la que matitza aquest tant per cent, aquest factor que associem a cada ocupació de quin és el seu contingut matemàtic. Jo crec que amb això que... Bueno, em falta per ensenyar aquesta taula, però ja he dit que és menys interessant. És la taula d'aquests 40 ocupacions amb intensitat matemàtica. No és molt important, perquè després a cada ocupació amb intensitat matemàtica se li associa un tant per cent de les hores que tenen contingut matemàtic, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, les que no són aquestes 40, el que tenen és un 0%. Això és a la pàgina 55 de l'informe espanyol. A veure com ho faré això, tancant això. Sí, és aquesta. Aquí, això són 40 ocupacions. Miembros del Poder Ejecutivo de los Cuerpos Legislativos, Directivos de la Administración Pública, Directores Generales y Presidentes Ejecutivos, Especialistas en Bases de Dados y Redes Informáticas, Técnicos de Grabación Audiovisual, Radiodifusión y Telecomunicaciones. Però aquí no està posat quin tant per cent associen a cada una d'aquestes activitats. I això jo ho trobo una mica una mancança. Ara bé, ells ja expliquen que després ve això.
i ells també reprodueixen la taula aquesta d'aquí, que és la taula del Regne Unit. Que jo no acabo d'entendre molt. El tant per cent de la categoria, incluïda el 5%, no acabo d'entendre molt aquests tants per cents. Però almenys els del Regne Unit la publiquen, aquesta taula. Que jo trobo a faltar una mica en l'informe espanyol. Bé, ja m'aproximo als 40 minuts i ara voldria dedicar els últims minuts a llegir aquestes recomanacions que es fan a l'informe espanyol. Aquestes recomanacions no tenen tant que veure, entenc jo, com vostès veuran, no tenen tant que veure exactament amb aquest càlcul i els resultats d'aquest càlcul. Tenen que veure amb reflexions que es produeixen a la vegada que es fa aquest càlcul sobre quin és el paper de la matemàtica i per què serveix i quina utilitat té per l'economia d'un país i tot això. Són reflexions que jo comparteixo completament, però jo m'he interessat especialment per aquest càlcul, diguem, mètric. Aquest càlcul mètric. No perquè el trobi incontestable, perquè es pot matitzar, sinó perquè el trobo nou i el trobo interessant. I convido les persones que m'escolten a tenir-lo en compte en aquest o en altres estudis que potser es podrien fer, perquè aquesta metodologia ha obert un camí. Però bé, les recomanacions són de caràcter més, diguem, filosòfic, més general. Són 5 recomanacions, totes molt raonables i ben pensades. Primera recomanació. Però ja dic, no tenen molt que veure amb els nombres que hem calculat. Repensar el modelo educativo para lograr que, 1. Las matemáticas estén más presentes en los programas educativos y 2. Que los matemáticos tengan una mayor comprensión de la capacidad de aplicación al mundo real de las herramientas y habilidades adquiridas en su proceso de formación. El punt 1 ve molt al cas aquests dies perquè, com saben, ha entrat en el Congrés de Diputats una reforma, una llei orgànica, la reforma de la Llei Orgànica d'Educació, en què trauria l'obligatorietat, a nivell de llei orgànica, de les matemàtiques en el batxillerat de Ciències i en el batxillerat de Ciències i de Tecnologia i en el de Ciències Socials, aquestes matemàtiques aplicades a la ciència social. I això està produint en aquests moments un gran remenament, moltes protestes en el món matemàtic. I l'altra cosa també és molt important, que els matemàtics, és a dir, les persones que són formades intensament en matemàtica, tinguin una comprensió més gran de la capacitat d'aplicació que tenen. No la tenen prou gran. Això de formar part d'un club també ens fa mal. Segon, mejorar el engarce entre el modelo de formación en matemáticas y las necesidades del tejido productivo, aproximando la universidad y centros de investigación. Certament, això tenen tota la raó. Però això ho podríem predicar de tota la universitat, no només de les matemàtiques. La universitat està lluny, està massa lluny de les empreses i dels professionals de la producció. Tercer, impulsar el gasto en I+D+I en las ciencias matemáticas, puesto que derivan claras externalidades tanto conjunto de ciencias STEM como en sus vectores de aplicación tecnológica al tejido productivo, redundando en ganancias de bienestar para el conjunto de la sociedad. Incrementar los incentivos a las matemáticas aplicadas, tratando de equipararlos a los ofrecidos a la investigación científica para que los avances sean trasladados al tejido productivo. Això és un problema que té en aquest moment la matemàtica industrial, perquè els professors i els investigadors són avui en dia jutjats amb uns criteris que fomenten una mica més la matemàtica teòrica que no pas la matemàtica aplicada, perquè sí, perquè els resultats d'una investigació i de l'altra són força diferents, són de naturalesa diferent. Uns són articles i els altres són, doncs, contribucions a una
un procés productiu. I finalment, visibilizar en el entorno empresarial la utilidad que reporta la incorporación de matemáticos en las diversas fases del proceso productivo. Això és una reivindicació, així diguem, una mica pròpia de l'àmbit que volem que se'ns faci una mica més de cas. I amb això he arribat als 45 minuts. Com que molts de vostès m'estan veient des de casa seva i potser des d'un portàtil, si volen imprimir-se aquesta pantalla, aquí tindran tota la informació. Els quatre reports estan en una pàgina de l'European Mathematical Society, que és aquesta pàgina que està aquí, i Analistes Financieros Internacionales España va fer aquesta presentació a Madrid del seu informe, en què és una mica diferent de les coses que he dit jo, en el sentit que ells doncs, potser van donar més rellevància als aspectes més filosòfics que no pas als aspectes més economètrics, que és el que jo he intentat. I això és tot. Moltes gràcies per la seva atenció. Molt bé, moltes gràcies, Joan. No he dit al principi que ho tindria que haver dit, de que a la part inferior, a la part central, hi ha un símbol de preguntes i respostes, a on tots vostès poden incorporar les preguntes al nostre conferenciant. Hi ha una primera pregunta, que és una felicitació, un senyor que es diu Conrado Martínez Parra. Muchas gracias, me ha gustado mucho la presentación, Joan. Una excelente conferencia para reflexionar y dotar de sustancia, aunque sea solo una aproximación. Y esas afirmaciones y reivindicaciones sobre la importancia de la matemática en general de las STEMs. Bé, no sé si t'està preguntant quelcom, t'està felicitant. Joan. No ho sé. Esperant més preguntes... Jo no sóc l'autor, no sóc l'autor d'aquests informes. Ni no. Sóc l'autor, ni sóc qui els ha pagat. Jo sóc un espectador interessat, perquè considero que és un tema de primera importància per a un matemàtic, i amb ganes, jo no sé, és una mica més avorrit, és més divertit parlar de filosofia, però jo tenia ganes de veure això verdaderament com ho calculen i si ens volen enganyar, en quin punt ens estan enganyant. Jo crec que no ens estan enganyant o no ens estan enganyant molt. I he vist una mica com es calcula. També crec, la veritat, és que el nivell tecnològic de països com el Regne Unit i com Holanda o França no és el nostre. No és el d'Espanya. Hi han preguntes parlades que tindria que veure on són els participants. Hi ha una primera pregunta del senyor Xavier Jarque, que ens pot, si li donem el micròfon, ens pot il·lustrar. Sí, sóc jo. Sí, sisplau, faci'ns la pregunta. No, bueno, moltíssimes gràcies, Joan, ja vam escoltar, no?, els quan van venir a l'IEC a expressar això, els que van fer l'informe, diguéssim, i van intentar expressar les d'això. Jo potser l'única cosa que saltaria, potser de les coses que m'agrada més de tot això, és aquesta visió de la matemàtica com quelcom que és infinit en el sentit de que pot ser usat tantes vegades com vulguis i mai, diguéssim, ni caduca, ni es gasta, i per tant aquest servei infinit, certa, no és l'única cosa. De fet, ara en el món tecnològic cada vegada ens ha vingut més de que tu tens una cançó i aquesta cançó, un cop algú la té, la còpia i es fa i la podem copiar infinites vegades. I contra això el món tecnològic s'ha enfadat molt, perquè ha dit, home, però si jo faig una cançó
i resulta que la copien i llavors jo no cobro, no tinc un reward de tot això, és un esforç que he fet, no? I en canvi, potser hi ha en el treball una visualització de que la matemàtica això fa des d'Aristòtil, que ho està fent. Ho dona. Una altra cosa és que potser no ho hem fet prou bé, no ens hem comunicat prou bé, no hem sabut explicar-ho prou bé, però jo crec que és està sobre de la taula un fet de que la matemàtica com a eina del coneixement, que tecnològicament és una eina superutilitzada, doncs dona aquesta generositat, no? I això és un... Potser el treball és la cosa que, potser pensant per nosaltres mateixos, a mi em fa més il·lusió. No sé quina valoració em fas, tu, diguéssim. No sé, jo crec que tu ho has dit bé. Això certament ens portaria reflexions, i en aquest informe hi són. Això del bé de club, no? El bé de club, que es necessita pagar una quota d'entrada, que aquesta quota és clarament l'esforç per conèixer, però que fora d'això és un bé il·limitat, eh? I que no hi ha aquesta congestió, perquè les autopistes, doncs, també s'ha de pagar per entrar, però hi ha congestió. Hi ha altres coses que són gratuïtes, com els parcs públics, també tenen congestió. Però hi ha coses aquí hi ha un aspecte d'això, que jo no he dit, però que el volia dir, que té a veure amb tota la ciència, no només amb la matemàtica, que és el caràcter internacional del coneixement. I es fa una mica difícil, sobretot en certs tipus de coneixement, associar-ho als estats. Es fa una mica difícil associar els avenços científics a l'economia dels estats, perquè la macroeconomia estudia l'economia dels estats i el producte interior brut és el producte interior brut dels estats. Però, bueno, com ja he dit abans, tampoc són unes mesures exactes, és una mesura aproximada. Una altra pregunta del Ramon López de Mantaras, que diu: no ets l'autor, però els has sintetitzat molt bé. Parlo del informe, el qual entenc que no és una pregunta. És una afirmació, felicitació. López de Mantaras és una persona molt destacada que un dia ens hauria d'explicar el seu currículum. No el currículum de les publicacions, sinó les seves idees, com han anat evolucionant al llarg dels anys. Exacte. Un senyor que es diu Ricard Granado, que diu, s'ha de compte la, una majúscula, sí, pensar en STEM. Al que l'STEM se li pot afegir una A, que ara no me'n recordo, el Ricard Granado, que m'ho digui, ara no me'n recordo. Ciència, tecnologia... Ah, l'arquitectura potser es refereix a l'arquitectura, no ho sé. Jo, l'arquitectura, en fi, té un coeficient també de matemàtica. No sé si aquesta A és té a veure amb l'arquitectura. No ho sé. En termes de preguntes dels participants, hi ha un senyor que s'identifica com a Joan, que si li donem el micròfon... Sí, suposo que sóc jo, sóc Joan Parellada. Diuen. És a dir, que com sóc una gòlatra, em penso que amb Joan ja n'hi ha prou, que tothom em coneix. Jo en primer lloc, és a dir, realment és a dir, la xerrada m'ha xocat, perquè és un aspecte que mai havia tingut en compte. Però com a físic, és a dir, volia fer dues consideracions. En primer lloc, tots aquests números que s'han donat en el món real no són números exactes i precisos. Per tant, és a dir, ja pot haver-hi alguna estimació si és més o menys el 5%, més o menys el 10%, més o menys no sé quantos. I la segona pregunta, la manera com sembla a mi que s'ha fet, és agafar tot allò que tingui que veure amb la matemàtica i afegir-ho junt dins del mateix paquet, no? Cosa que està molt bé per parlar de les matemàtiques. Però si ara la física féssim exactament el mateix, doncs també sortirien els números, i si la tecnologia fes exactament el mateix, també sortirien els números, i que en féssim la suma d'aquestes coses, sortirien números que serien clarament superiors al 100%, perquè estem parlant de conjunts, és a dir, que no són disjunts, sinó que tenen, és a dir, una unió, una intersecció relativament important.
No? És a dir, com es pot tindre en compte això? És a dir, en previsió de possibles problemes de després i que, a més, llavors podríem portar a posar en qüestió tot el treball. Uh-huh. Això són preguntes rellevants a les que jo ja hi havia pensat, no pensant-me que ningú em fes la pregunta, sinó que són preguntes molt naturals. La primera. Efectivament, si jo tingués una mica més de temps, però no, és igual. Els anglesos ho van fer també per la física, al mateix moment. Però no puc presentar les dades i no les sé dir. Respecte a les interseccions, qui ho diu més clar, torna a ser l'informe dels Països Baixos. Diu, quan sumem tot això, ens donarà més de 100. Però és que, esclar, hi ha uns solapaments. Bé, això és veritat. Per això jo recepto, o m'atreveixo a pensar, que el que ens convindria és una enquesta similar, pensant en STEM. Perquè STEM sí que té unes fronteres una mica més ben definides i a dins de STEM ens hi podríem sentir involucrats molts. Aquesta és la meva opinió sobre els dos temes. Una altra pregunta del senyor Campmany. Diu, hola, soc el Josep Campmany i treballo en l'àmbit de la recerca, Sincrotró Alba. En primer lloc, felicitats per la claretat en l'exposició. Podria dir que em sobra, en la taula de l'informe holandès, que inclogui només un 11% del pes matemàtic en les nostres tasques, quan l'experiència que tinc és que el 100% de les nostres tasques tenen pes matemàtic, simulacions i anàlisi de dades. Molt bé. Doncs massa a mi favor, diguem. Però no. A veure, aquestes descripcions... Després, diu sobre, aclareix que volia dir sobte. Sobte, d'acord. No, jo l'entenc. El que m'agrada molt seria passar-me ara 2 hores xerrant amb algú amb aquesta taula davant. I dir, fixa't, en els pubs i restaurants els hi col·loca un 1%. Per què els hi ha col·locat un 1%? Intentar reproduir el que hi havia en el cap dels holandesos quan van fer això. Ara, respecte exactament al que diu ell, aquí hi ha una limitació, que és que a tots els països hi ha aquesta divisió que aquí se'n diu Classificació Nacional d'Ocupació d'Empleo, i aquesta classificació nacional doncs, està definida d'una certa manera. I els hem de donar el benefici del dubte de que a lo millor certes persones les han inclòs en una categoria i aquestes persones són allunyades del món de la matemàtica. Jo no ho sé. Això que ell diu, per això també té una mica que veure amb això altre que ells en deien l'enfoque de producto i l'enfoque de producte i l'enfoque d'ocupació. Però jo estic d'acord amb ell que, bueno, no sé si ho afirma amb aquesta rotunditat, però que tot això és discutible. Aquests tants percents, que és la part central, és discutible. Ara, també és veritat que quan n'hi ha tants de tants percents, uns estaran sobreestimats i uns estaran subestimats i més o menys, que més o menys les activitats amb impacte matemàtic siguin el 6% de les ocupacions a Espanya, doncs no sé, bueno, potser seran el 5% o el 4,5%, no ho sé, però això. I després hi ha tot això de les activitats indirectes i induïdes. La següent qüestió, la senyora Glòria Estapé d'Urell diu, estic d'acord amb el Xavier, no només no es gasta la matemàtica, sinó que cada vegada que algú la fa servir, millora per tothom, igual que moltes eines tecnològiques han obert. Té tota la raó. La seva utilització és la seva millora. La seva utilització és la seva millora. Perquè forma part de la mateixa essència descobrir que es pot aplicar a una cosa.
Una cosa és que hi hagi el teorema de Riemann-Roch, però que ningú l'ha aplicat a res, però una altra cosa és que les tècniques de geometria algebraica s'utilitzin en genòmica, i això sí que obre, caram, molt camp. Una següent qüestió, el senyor Joaquim Bruna. L'informe espanyol ha estat encarregat i pagat per entitats matemàtiques, entre cometes, no pas per iniciativa de l'administració. Els altres també? Una segona pregunta. Aquesta metodologia ha estat aplicada a altres àmbits? La xifra del 6% del PIB pot sorprendre si es compara, per exemple, amb la del sector de l'automoció, estimat amb un 5% pel que tinc entès. Mm-hmm. Jo he intentat no expressar els meus dubtes i fins i tot les meves crítiques a alguna d'aquestes coses, sinó he intentat explicar lleialment el que diuen. Tinc aquí apuntat, però és d'aquestes transparències que he deixat a baix de tot perquè passaven del temps, qui ha pagat tots els informes. No? I totes són entitats lligades a la recerca i a la matemàtica, també a la docència, per exemple, a Holanda, d'una manera molt clara. I sí, esclar, això, és que el món va així, o sigui, perdonin-me que m'expressi, encara estan gravant, però en fi, m'expresso clarament. O sigui, una persona X encarrega a un economista Y que li faci un informe per demostrar la propietat Z. I el paga per fer això. I això és el que té a veure amb això. I d'altra banda, això de l'automoció, jo la tinc, la taula, aquí, però no l'he ensenyada. Tinc aquí la taula del Producte Interior Brut i l'ocupació. No, el Producte Interior Brut per sectors a Espanya. No l'he ensenyada. Jo estic d'acord amb el Joaquim Bruna en que això són uns números una mica alts, aquests números que han sortit aquí. Hi ha una senyora que s'identifica com a Marta, que diu, si puc fer una petita intervenció, si se li dona el micròfon, potser la pot fer. Mentre hi tant, un senyor que s'identifica com a Joaquim, moltes gràcies per la conferència, m'ha resultat molt interessant. El senyor Ramon Pasqual, això dels estudis socioeconòmics es va generalitzant. Es fa, no sempre. Un senyor que es diu Ramon Pasqual diu, amb rigor, per exemple, per valorar infraestructures, i el que es diu aquest senyor té raó, els físics fan i suma més de 100. Una senyora, no són preguntes, són consideracions, Joan? Sí, comentaris. Sí, una senyora que es diu Montse Alsina, l'A que s'afegeix a STEM pot convertir-ho en STEAM. És d'art, per destacar la creativitat, que també està relacionada amb la ciència i la innovació, etc. De fet, les matemàtiques pures també tenen una part estètica important. Ara bé, actualment també hi ha un corrent que l'interpreta com all, és dir, tot. La A pot... La Montse Alsina és una companya molt estimada i té tota la raó, també. Però també és veritat que adaptar-nos a fronteres difoses ens porta problemes. En canvi, adaptar-nos a fronteres una mica rígides, mira, fa més fàcil de comptar, però que això no li treu la raó. Un senyor que s'identifica com a Joaquín, segurament la intensitat matemàtica de la producció depèn molt del tipus de producció. Probablement es podria fer una correlació positiva, entre parèntesi, entre intensitat matemàtica i productivitat de les empreses. UK en treu molta productivitat de les matemàtiques, potser perquè les aplica a sectors molt productius com les finances. Estaria bé posar de relleu la vinculació del nivell de la formació matemàtica i en general formació STEM amb l'increment de la productivitat en una economia. Aquest és un gràfic que no he ensenyat,
que intenta demostrar això. I dona una xifra, diu, o sigui, la vinculació entre coneixement STEM, exactament, i productivitat, és a dir, PIB per persona ocupada. I diu, és clar que això de la correlació, tots sabem, una cosa és que les magnituds vagin juntes i una altra és que una sigui la causa de l'altra. Però vaja, diu que si el tant per cent d'estudiants STEM cresqués als nivells de França, la proporció d'estudiants STEM a Espanya cresqués al nivell de França, la productivitat general del país augmentaria en un 2%. Finalment, per ara, el senyor Josep Amat, a Espanya la indústria automobilística representa el 10% del PIB. La indústria, perdó? La indústria automobilística representa el 10%. És una precisió que el Josep Amat ens dona. La senyora Marta la tinc aquí, però no xateja. Bueno, no sé. Senyora Marta? Em sentiu? Perfecte, perfecte. Ah, ja sé quina Marta és. Perdoneu, és que ho he fet pel xat, sóc la Marta Sant Soler. Sí. I, bueno, primer de tot volia felicitar el Joan per aquesta magnífica conferència. Em sentiu? Sí, sí, perfectament. Molt, molt bé, molt bé. I simplement volia fer una petita intervenció, perquè jo vaig seguir molt bé a l'inici la publicació d'aquests informes de Deloitte, i val a dir que tant el Regne Unit com Holanda ho van fer perquè va ser una època en què tot el finançament de les matemàtiques es posava una mica en qüestió. I concretament, en el cas d'Holanda, fins i tot es van arribar a tancar departaments de matemàtiques petits, per exemple, els de la Universitat de Nimega. I que, de fet, gràcies, doncs, en fi, quan un fa uns informes d'aquests també agrada veure quins són els resultats. I, de fet, gràcies precisament a aquests informes o a l'evidència que proporcionen aquests informes, doncs, tant el Regne Unit com Holanda, amb més proporció Holanda, doncs, van posar fons importants per projectes d'excel·lència en matemàtiques. Llavors, bé, potser diríem seria bo que doncs, informes d'aquest tipus arribessin de forma bastant contundent a les autoritats del nostre país, en aquest cas doncs, a Catalunya, perquè també es tinguessin en compte aquestes evidències doncs, a l'hora de fer polítiques doncs, de finançament per la ciència. Simplement era un matís perquè, en fi, aquestes coses no es fan així en abstracte, no? Perquè... Molt bé, m'agradaria fer un comentari. No l'he fet perquè jo he intentat anar molt de pressa. La Marta Sant Soler, companya matemàtica, era la presidenta de l'European Mathematical Society en els anys que aquests informes començaven i és una persona que clarament hagués estat molt més adequada que jo. No ho dic per això, però bueno, que vull dir que ella hi va estar involucrada, però en fi, m'ha tocat a mi i jo ho he fet amb molt de gust perquè és un tema que a mi m'interessa. I m'agrada que hagi dit això, que jo no ho havia tingut molt en compte. Però ara me'n recordo del cas aquest de Nimega, que certament va ser un cas que se'n va parlar molt, i del paper de les matemàtiques als Països Baixos, que va ser una cosa... No, i el Regne Unit també. El Regne Unit també ha sigut posada en qüestió la matemàtica. I Espanya aquests dies està posada en qüestió la matemàtica al batxillerat. És que això de ser d'un club també és un problema. Sí, no veig que hi hagin més preguntes ni xats, però em permets una pregunta que m'ho acabes de trepitjar. És clar, que el club tingui que ser el que reclama en les conclusions que has tret al final, la darrera, era que les empreses tenien que tenir més sensibilitat. Per què no era la primera conclusió? En el sentit que
tot el que has explicat s'apropa a que la matemàtica és l'espina dorsal del sistema productiu, i això molts ho creiem, amb un percentatge, si vols. Però si ara ens treuen del currículum obligatori la matemàtica, com ja ens van treure fa anys el llatí i el grec, i creiem que hem nascut amb els reis catòlics, d'acord? Què passarà? Que hi haurà una ignorància matemàtica a la sortida dels currículums, els que no agafin les vies no obligatòries de la matemàtica? I això com repercutirà? Què creus que passarà si això passa? O dit d'una altra manera, per què les empreses no protesten? Perquè no els hi cal? Això és una mica provocador, si vols. Però què opines al respecte? Mira, jo vaig tenir l'any passat l'oportunitat de parlar amb una persona que era responsable d'un màxim responsable d'un departament d'un banc català. Bueno, catalans, els bancs, ara no sé si ho són, però és igual, d'un banc d'aquests que ja sabem. Era el màxim responsable d'una àrea de dades i d'estudis. I ell contractava matemàtics, contractava físics, contractava informàtics, contractava estadístics. Em va parlar d'aquests quatre perquè em va parlar d'aquests quatre. Segur que també contracta economistes. No, els economistes els contracta per altres coses. I aquest senyor va venir a fer una petita xerrada als estudiants i els hi va dir això que diuen els pares sempre. Jo li dic a la meva filla, que té 15 anys, que estudiï matemàtiques perquè això és el que ha de fer. No necessàriament. Pot estudiar una altra cosa que sigui interessant, necessitarà una mica de matemàtiques, quan les necessiti ja les estudiarà. El que més em va agradar d'aquest senyor, em va inquietar, és que ell deia, matemàtics i físics els poso en aquest subdepartament i informàtics i estadístics en aquest altre subdepartament. Jo ho faig així, perquè no sé què. M'hauria agradat molt entendre per què. Però torno a dir que em sembla que ens convé més anar junts en aquesta batalla. És la batalla STEM. Ens convé a tots més, perquè el país no dona per molt. I ha de créixer molt. Esclar, els matemàtics anglesos, quan jo m'hi vaig acostar i vaig estar parlant amb ells, esclar, la Rolls Royce anava a la universitat a explicar que tenia unes vibracions en un lloc del motor que ja n'estaven tips, que ja ho han fet tot de totes maneres, aquelles vibracions no se'n van. I que a veure què opinàvem nosaltres. Però, esclar, aquí la Rolls Royce no la tenim. O no tenim els motors, o no dissenyem els motors. I les vibracions dels àlaps no ens afecten. Sí, haurien de ser les empreses que vinguessin a demanar-ho. Aquest senyor venia a demanar-ho. Però, no sé, ara, per exemple, en el sector dels jocs, dels videojocs, a Barcelona s'estan empleant molts matemàtics s'estan empleant. Però torno a dir, m'agradaria més parlar d'STEM que de matemàtics. Molt bé. Doncs a preguntes no veig cap pregunta més i al xat no hi ha cap persona, i si no ho veig bé, que algú, sisplau, m'ho digui. Encara som 63, 7 panelistes i 56 espectadors. Els espectadors volen fer alguna pregunta o intervindre en el xat, sisplau. No ho percebeixo. Bé, si no hi ha més preguntes,
Espera, hi ha una pregunta. Hi ha una pregunta. Joaquim. La senyora Marga Torra diu, quanta raó, necessitem més empreses que facin preguntes. De fet, no és una pregunta, és una constatació, no? Fruit del teu comentari. El senyor Joaquim Bruna sembla que vol xatejar. Ara. El senyor Joaquim Bruna pot parlar? Ara ha obert el micròfon, ara podrà sí. parlar. Val. Plau. No, bé, havia aixecat la mà perquè pensava que la meva pregunta a través de l'altra... de les qüestions ja encès no estava, no l'havíeu vista, però aprofito ja. L'ocasió. No, és això. Jo trobo que això tindria molt més valor si es fes la mateixa metodologia aplicada a altres àmbits. És a dir, continuo, pregunto el mateix d'abans. És a dir, aquesta metodologia en l'estat espanyol s'ha aplicat a algun altre àmbit o no? Jo m'he resistit molt a ensenyar aquesta taula, però sí, i no l'ensenyo. Quan surt en el diari Cinco Días, que és un diari econòmic, quan surt l'estructura del Producte Interior Brut Espanyol per sectores, sí. a cada sector li associa el directe, l'indirecte i el induït. Sí. I aquesta tecnologia, diguem, és una cosa ben sabuda. Això es fa així. Sí. No l'ensenyo perquè em farà quedar malament, com si jo fos l'autor d'aquest informe, però és clar, vull dir, el turisme a Espanya és molt important. I no ens hem de pensar que la matemàtica és quasi tan important com el turisme. El turisme és de l'ordre del 15 o 20%, crec, sí. no? Sí. Dic, aquesta metodologia, hi ha una part de la metodologia, però és que, és clar, el turisme és molt fàcil d'identificar, perquè ja és per producte, per sectors, són sectors sencers. No has de distingir quina proporció del sector té contingut turístic i quina no. Aquesta metodologia, jo crec que és una metodologia rica, ben pensada per Deloitte, i que s'hauria d'aplicar a més coses. S'hauria d'aplicar a més coses, certament. Jo també m'agradaria aprofitar l'ocasió per recordar el següent. Almenys fa un temps, des de l'IEC, ja que estem, diguem-ne, estem festejats per l'IEC, l'IEC havia posat en marxa uns estudis sobre l'estat de les matemàtiques i d'altres ciències a Catalunya. I crec que en l'àmbit de les matemàtiques n'havia fet, no sé si fins a 3, crec. El darrer dels quals ja fa bastants anys que es va fer, no? Doncs no, aprofito l'ocasió per, en fi, no, per reivindicar que poder fora l'ocasió de fer-ne una altra. No? Clar, aquí hi ha una pregunta òbvia, no? Amb això que tu has explicat, que és i què passa a nivell català? No? Suposo que les dades són, no sé, no? extrapolables. No? Però sent, en fi, no? sent, si volem fer una visió interior, no? diguem, en l'àmbit català, no? doncs aprofito l'ocasió per reivindicar, per suggerir una altra vegada a l'IEC, no?, que posi en marxa aquests estudis, no?, perquè ens donin una foto de com, de quina és la realitat de les matemàtiques a Catalunya en el moment actual. El Joaquim Bruna també és una altra de les persones que si hagués fet aquesta conferència l'hagués fet molt millor que jo, perquè ell ha sigut director del Centre de Recerca Matemàtica i, per tant, es coneix la matemàtica catalana molt bé i està molt implicat també en la matemàtica industrial i aplicada. Certament, Joaquim, jo vaig començar per aquí. O sigui, quan vaig veure aquest informe vaig dir doncs això ho podríem calcular a Catalunya. És a dir, vaig a veure com es calcula. Després penso que... No sé si m'interessaria més les dades STEM que no matemàtiques. Els informes que havia fet l'Institut d'Estudis Catalans sobre matemàtiques tenien que veure amb la recerca matemàtica, no amb aquesta presència, aquest impacte difós de les matemàtiques. D'acord, cert. Però bueno, les dues coses són importants, eh? I es van deixar de fer, si no recordo malament, per falta de diners, perquè l'Institut també
Jo estic totalment d'acord que l'àmbit adequat fora els dels STEM. Totalment d'acord. Perquè Catalunya, sí, som una mica dels estudis catalans, Catalunya, una empenta en l'STEM a Catalunya significaria molt pel país. I la secció de Ciències i Tecnologia és quasi bé, és de les poques institucions del país que abarca exactament ciència i tecnologia, inclosa l'arquitectura. Abarca tot l'STEM. Hi ha una pregunta més, que no és pregunta. El senyor Josep Domingo Ferrer diu gràcies. Hi ha una pregunta que acaba d'entrar ara. El senyor Joaquim Menacho diu: es tracta d'un negoci a dues bandes, emprenedors i matemàtics STEM. Aquesta és una de les dificultats. Has de convèncer que l'aplicació del coneixement augmenta la productivitat, precisament perquè és un bé immaterial. És un factor productiu multiplicador. Per a qualsevol país és important, però una dificultat és que, com en un ball de dos, s'ha de voler seduir mútuament. Sí, aquest problema, això és exactament així, eh? Joaquim Menacho, això és així. Aquest problema, per això, el té la universitat en tots els àmbits, eh? No només en l'àmbit matemàtic. Potser ara ell parlava més aviat d'STEM, eh? Però el té en tots els àmbits. La universitat està una mica encartronada, no sé, no ho sabem fer d'una altra manera, no ho sabem fer d'una altra manera. I llavors les empreses no se'ns acosten, no se'ns acosten. I aquest ball a dos que diu ell, doncs no es produeix, no es produeix. La meva escola, l'Escola d'Enginyers Industrials de Barcelona, jo moltes vegades dic que, em sap greu dir-ho, però hauria d'estar plena d'empreses, o sigui que no es podia ni entrar ni passar la porta, perquè els tècnics de les empreses haurien d'estar allà entrant a classe i dient: escolta, tu que estàs fent això, per què serveix això? Per què em podria servir a mi? Tot el dia hauríem d'estar així. Certament. Acaba d'arribar una pregunta, una pregunta del Josep Amat. Crec que la doble titulació de l'UPC més apreciada és la que també té matemàtiques. Sí, és així, sí. És que, esclar, les matemàtiques quadren més. Si tu vols fer dues titulacions, no sé, fer, per exemple, dos, enginyeries de camins i arquitectura, és una que quadra. Però enginyeria de camins i matemàtiques, doncs, no sé, quadra, no sé, quadra. Quadra més, vull dir, s'ajuda més l'una a l'altra. En aquest moment no tenim cap participant del xat que vulgui fer preguntes. En aquest moment són 51 espectadors i tampoc ens arriben preguntes escrites. Bé, són ja les 20:04, me sembla que si no hi ha cap ni pregunta ni xat, Joan, no podem fer més que agrair-te la teva participació, informar tothom de que qui ho vulgui veure o que vulgui enviar l'enllaç a algú perquè es pugui veure, està pràcticament immediatament penjada a YouTube com a tercera conferència d'aquest cicle 2020. I hem arribat a tenir 77 participants i 7 panelistes. Això millora. Deus ser tu que ens portes sort. No. No, és el medi, és aquest medi que és divertit. No? Exacte. I dona proximitat. Curiosament, sí. Té un efecte de proximitat, perquè estem més a prop per lluny que estem, no? Sí. Ens veiem les cares més que amb una taula llarga, no? Sí, amb aquest col·loqui, per exemple, el col·loqui, jo crec que és un èxit, perquè es convida a dir quatre coses. Clar.
hi ha més aproximació. Bé, si no hi ha res més, agrair a tothom, als 77 participants i a tots que hi han participat, a l'èxit del col·loqui i a tu especialment per les teves virtuts. Moltes gràcies.